A partir de demà ja podrem trobar llampuga a les llotges i peixateries de Mallorca. S'ha aixecat la veda d'una de les espècies més estimades aquí a l'illa. Els pescadors esperen una bona temporada després de 3 anys en què han augmentat les captures. Han fet la primera sortida de la temporada amb la confraria de pescadors de Cala Rajada. A trenc d'alba, el llamp surt de port de Cala Rajada amb els capcers preparats per pescar les primeres llampugues de la temporada. La confraria de Cala Rajada ha estat pionera a Mallorca a aplicar una limitació a les barques professionals. Només 32 caixes per embarcació. Així s'assegura que no se sobreexploti l'espècie. M'agradaria que tot Mallorca ho fagués i així almenys no em farien tant la llonja i potser se faria un poc millor la llampugueta i menys feina. Això de tantes caixes, mal negoci, això de fer-se un euro. Val més que se faci un poc millor i menys feina. I que hauria d'evacuar, aniria bé per tots. En recollir les xarxes pugen a la barca les primeres captures. Encara hi ha exemplars petits, però en un parell de setmanes seran més grossos. Com els darrers anys, els pescadors esperen una bona temporada. El primer dia ja ho heu vist avui, magros, però torno a repetir que és un poc prestat encara. La setmana que ve, a final de la setmana que ve ja començarem a veure coses. Man, si n'hi ha qualcuna. Des de l'ego estem no acompanyats en l'estiu i ha de fer calor i no n'ha fet gaire. Fa dues o tres setmanes que fa calor i això segur que no li ha pastat gaire. L'aixecament de la veda de la llampuga arriba fins al novembre, més en què els animals deixen les aigües de Mallorca. A partir de demà ja es podran trobar les peixateries. La llampuga és un peix a temporada com pocs a les nostres aigües. Gairebé tot l'any el passen als mars tropicals de l'Atlàntic. Entren a la Mediterrània per desovar quan l'aigua agafa altes temperatures, és a dir, aquests mesos d'estiu. L'estacionalitat l'ha fet molt preuat només a Mallorca. La tradició és que es tracta d'un peix barat. El problema que és un peix que, tot i que hi ha molt de països que sí que es menja molt, a les Balears només es menja a Mallorca. Clar, a través de la Fira de la Llampuga s'ha fet una promoció i gràcies a això ha fet augmentar el valor d'aquest peix. La promoció que s'ha fet els darrers anys d'aquest peix es nota molt i ha coincidit amb un augment de captures. En pocs anys s'han multiplicat i ha passat de les 90 tones el 2008 a les 150 de l'any passat. Però és molt prest encara per valorar, diríem, com pot ser o com pot anar. El que sí que per la part nord de Silla, que la Rajada, el Cúdia, sí que s'han vist bastant de peixos ja i pensam que pot anar bé. De fet, els darrers anys han estat un augment constant, diríem, de les captures que s'han fet a nivell de Mallorca. Si bé a les altres illes Balears no tenen molta estima a la llampuga, sí n'hi tenen a Malta, on, curiosament, també la preparen amb proves.